per valorar les ofertes es puntua el fet de que les empreses aportin més treballadors d'inserció que les altres. Qui aporti més treballadors d'inserció o de centres especials de treball tindrà més puntuació. També en el plec de condicions el que es fa és protegir les condicions laborals dels actuals treballadors.